Durant 7 dies aquesta és la imatge que s'ha pogut veure des del litoral barceloní. Una cinquantena de les embarcacions més històriques del món de la vela provinents de 10 països han participat en la 7a edició del Trofeu Puig de Vela Clàssica. Enguany la novetat de la regata és que ha servit per celebrar el campionat del món de la classe 12MR, els coneguts com a 12 metres. Es tracta d'embarcacions amb una eslora d'entre 20 i 23 metres i que van ser concebuts a principis de segle XX per competir als Jocs Olímpics. De seguida es van convertir en els barcos més exclusius del continent europeu fins que a partir dels anys 60 van esdevenir els prototips que participaven en la Copa Amèrica, per arribar a existir una flota de prop de 200 vaixells. Aquesta ha estat una edició especial de la regata Puig de Vela Clàssica, ja que ha servit per celebrar els 100 anys de l'empresa de perfumeria catalana. Aquesta regata no es pot deixar de fer, és un clàssic per la nostra ciutat, això és una joia que també tenim en aquesta ciutat, l'hem de mantindre i hem de fer que cada dia vagi més endavant. La regata Puig s'ha convertit en un dels esdeveniments principals del món de la navegació clàssica i participen embarcacions llegendàries de diferents indrets del món, com el Manitou, que va pertànyer a John Fitzgerald Kennedy i es coneixia com la Casa Blanca Flotant, ja que el president nord-americà hi celebrava algunes de les reunions de govern de més alt nivell.